Estem aquí perquè estem denunciant uns tractats que són uns tractats que, com bé s'ha explicat, s'han negociat en condicions de secretisme i d'opacitat, que estan conculcant la sobirania democràtica, no? I que ho estan fent en benefici dels interessos especulatius d'uns pocs grups transnacionals, econòmics i financers. I ens afegim a aquesta defensa perquè la fem també en nom del municipalisme i de la democràcia local. Efectivament, cada vegada hi ha més àmbits de la vida local que no podem controlar, que no tenim marge per poder prendre decisions, estem perdent el control sobre les nostres vides i sobre els àmbits de decisió. Això s'està produint com a conseqüència de lleis que s'estan aprovant també en el marc dels estats, però sobretot per aquesta ofensiva d'aquestes noves normes d'àmbit internacional que si s'aproven, com dèiem abans, si s'aproven aquests tractats que s'estan discutint aquí, doncs serà molt més difícil que l'aigua, per exemple, pugui ser considerada efectivament com un bé comú, que les tarifes de l'aigua siguin tarifes raonables, serà molt més difícil poder fer contractació amb clàusules socials i ambientals als diferents ajuntaments, serà molt més difícil protegir els drets dels treballadors i les treballadores i fins i tot el petit comerç i la petita i mitjana empresa també es veurà amenaçada, perquè fins i tot, com es deia aquí, el teixit econòmic local també es veurà en perill si aquestes iniciatives tiren endavant. Nosaltres volem una altra ciutat, una altra Barcelona, volem un altre país també, ara hi ha una demanda molt forta de construir també un país diferent i volem una altra Europa que té molt poc a veure amb la Unió Europea realment existent ara mateix. No? I aquesta altra Europa, qui l'està impulsant, malauradament, no són les élits europees, sinó que és la ciutadania organitzada i els moviments socials. Per això, de la mateixa manera que hem impulsat, no?, la xarxa de ciutats europees per a la defensa dels drets dels refugiats, bueno, ens sentim molt contents de poder comptar avui amb entitats que el que estan impulsant és la necessitat també d'una xarxa de ciutats europees que denunciïn aquests tractats i que el que defensin sigui la sobirania democràtica i, en aquest cas, la democràcia local. I també entomem una de les propostes que es fa aquí, que em sembla que és molt important, que és la necessitat de convocar un gran debat públic, que Barcelona estaria encantada de poder acollir aquest debat, entre activistes, gent del món acadèmic, gent del món sindical, no només d'Europa, també dels Estats Units, també d'Amèrica del Nord, perquè creiem que hi ha molts ciutadans i ciutadanes de l'altre costat de l'oceà que també estan patint o patiran si s'aproven finalment aquests tractats i, per tant, necessitem un gran debat públic que tregui de l'opacitat el debat sobre aquestes qüestions i que, per tant, es converteixi en un puntal de defensa de la democràcia. No? Moltes gràcies.